Aquí comença el meu viatge. Neixo com pluja en un hivern fred, quan el bosc dorm i l'aire és quiet. M'escolo lentament fins a la riera de Santa Coloma i, guiada per la mà humana, reposo en basses poc fondes. Quan la gelada arriba, el meu cos es transforma. Em faig dura i silenciosa. Ara sóc gel. Comença les hores del treball pacient dels jornalers, que trenquen el meu repòs amb malls i serres. Em tallen en blocs regulars i em desprenen del mirall glaçat. Els blocs de gel avancen lentament, pesants i compactes, arrossegats amb esforç cap al pou. Amb ganxos i força compartida, em desplacen en cadena fins al pou de glaç. Les seves mans aspres no em toquen directament. La palla les protegeix d'un fred intens que crema la pell. Jo sento l'esforç, el cansament, la rutina repetida hivern rere hivern. Al pou entro per l'obertura superior de la cúpula. A dins hi ha foscor i humitat. Aquí el temps sembla aturar-se. M'apilen amb cura sota la gran cúpula. Separen el meu cos entre palla i branques perquè no m'apegui. També em trinsen, em premsen, em donen nova forma perquè duri més. Durant mesos reposo en silenci. Quan arriba l'estiu, em tornen a tallar, m'emboliquen i amb corrioles em fan sortir de les entranyes del pou. De nit, viatjo en carros cap a Girona i Barcelona. Serveixo per conservar aliments, alleujar febres, refredar begudes. Quan finalment em fongui del tot, tornaré a ser aigua, lliure de nou, preparada per començar a reprendre el meu cicle etern.